La societat cada vegada és més diversa. En els últims 15-20 anys, el fenomen de la immigració ha generat a nivell social una gran diversitat social i cultural i això s'ha traslladat a les aules. Per una altra banda, s'ha apostat decididament per tot el que és el tema de l'educació inclusiva en els últims anys i, per tant, s'estan fent molts esforços des de les escoles per atendre a les necessitats educatives de totes les persones. Les nostres aules són molt diverses i hem de dir que ens agrada molt que sigui així, perquè entenem que l'educació ha de ser per a tothom i que és un fet de justícia social. Llavors, la pregunta és la següent. Amb el context de crisi actual, quina és la política del Departament en relació a l'atenció a la diversitat? Han estat parlant de que no retallaran vetlladors, però, per exemple, tal com ha comentat la companya anteriorment, estan retallant logopedes, estan retallant psicopedagogs, estan retallant un servei de motors i, per tant, d'alguna manera, i l'atenció a la diversitat implica més que l'atenció a les persones amb necessitats educatives especials. Va més enllà. L'educació inclusiva, el paradigma implica. I ja està, aquesta és la qüestió. Moltes gràcies. I l'atenció a la diversitat. L'atenció a la diversitat s'implementa el SAP, que dona atenció a aquells alumnes que més dificultat tenen i que no són d'educació especial. A veure... I després, amb un centre de 2 línies, com el del Parc del Salada, respecte de quan els mestres feien 25 hores, estem ficant un mestre, no, un mestre i mig més. M'apuntava el director algunes anotacions interessants i per això li diria, explica-les tu. Mireu, Mane? Sí, no? Jo també. Vinga. No, a veure. Fora broma. És a dir, no tenim intenció de tancar cap centre d'educació especial com hi havia una rumorologia fa un temps. Apostem per la inclusiva, però hem de distingir el que és l'educació especial, d'acord? L'educació especial i el que és l'atenció a la diversitat, que no és el mateix. No ho podem posar al mateix sac. Només per aclarir que són coses diferents, amb recursos diferents. D'acord? L'atenció a la diversitat, doncs, una mesura de les que ja hi havia, però que hem implementat a més, és, per exemple, el CEP, que no sé com la valoreu els pares, però que és la que és, no? Això és atenció a la diversitat, d'acord? L'atenció a l'educació especial és un altre tema, d'acord? A veure, tal com ha dit el director, una cosa és l'educació inclusiva, que en principi hem d'atendre amb aquells alumnes d'educació especial, de necessitats educatives especials. Es pretén que en lloc d'escolaritzar-los en centres d'educació especial, el màxim d'alumnes possibles siguin escolaritzats en el centre ordinari. Ara no recordo el cas d'Alcarràs, però concretament per atendre amb aquests alumnes el que s'ha fet ha sigut implementar unitats de suport a l'educació especial en diversos centres, els quals suposa un mestre d'educació especial, més un educador o un auxiliar d'educació especial, o com comúment se li diu a les escoles quan tenim un alumne que té certes dificultats, un vetllador. Arreu del territori, estan totes les comarques cobertes, al Segrià no en tenim tantes d'implementades des del punt de vista que la majoria de centres d'educació especials estan concentrats al Segrià. Per tant, es tracta de donar cobertura als alumnes de tot el territori. Què vull dir amb tot això? A veure, ara ens trobem en una situació en la qual el mapa d'unitats de suport a l'educació especial a primària ja s'havia completat a tot el territori i ara el que estem fent és incrementar aquestes unitats a secundària. Concretament, al territori de Lleida, aquest curs vinent, se n'implementa 2 més a secundària. Una a Mollerussa i l'altra a les Garrigues. Dit això, ja ho sabem, vull dir, si en lloc de ficar-n'hi 2 n'hi fiquem 10, doncs atendrem els alumnes
donarem cobertura més propera, no els atendrem millor, perquè estem parlant d'unitats que tenen a 6 o 7 alumnes, en algunes ocasions a 2. I estem ficant, en el cas dels centres de primària, 2 professionals. Una altra cosa és l'atenció a la diversitat en els alumnes ordinaris amb aquells alumnes que tenen més dificultats. Una dada. Ja sé que hi haurà molta gent que pensarà que us estic venent alguna cosa que no és cert. Si comparem les plantilles que ficàvem als centres, concretament en un centre de 2 línies com el que serà el Parc del Saladar d'aquí a 3 anys, des de l'any 2006, abans de la implementació de la 6a hora, quan els mestres feien 25 hores de classe igual que ara, els recursos que s'estan aplicant en un centre de 2 línies amb les mateixes característiques, estem parlant que estem ficant una dotació i mitja més que en aquells moments. Una dotació i mitja més que concretament és per atendre a la diversitat, perquè som conscients que els alumnes amb dificultats als diferents centres s'ha incrementat. No sé si t'he contestat, si us he contestat. No? S'han reduït les beques de menjador, no n'hi ha suficients, se tramiten molt tard, alguns pares han sabut el 30 de novembre que tenien la beca de menjador i es paguen tardíssim. La socialització de llibres ens costa, a hores d'ara, si no s'ha pagat recentment, no s'ha pagat encara, el curs acaba demà passat. S'han reduït les beques de llibres, tenim un problema a l'AMPA molt greu amb els alumnes d'infantil, que no hi ha beques per als alumnes d'infantil i, per tant, quan uns pares no paguen el material o no disposen, no hi ha material per a aquests nens, i l'AMPA ha d'assumir el material per a alumnes famílies que no poden pagar aquest material. No hi ha l'acolliment matinal, la subvenció es va reduir ja fa temps. Les escoles bressol ja ha sortit als mitjans i, per tant, se sap una mica com està el tema. I després, de lo concret, passem una mica a lo general. Hem parlat també de les referències de països que són capdavanters en proves PISA i llavors hem anat a mirar una miqueta com estem nosaltres a nivell d'inversió a Espanya respecte a Finlàndia, per exemple, que és un dels països referents en això. Estem a la cua. Però mirem les dades dintre d'Espanya perquè a Espanya hi ha moltes comunitats i hi ha molta diversitat. Tornem a estar a la cua en inversió. És a dir, la inversió a nivell de Finlàndia, per exemple. Finlàndia es gasta 11.000 euros per alumne en la seva educació primària. Aquí se'n gasten la meitat. Llavors, la meva pregunta... Tot això la meva pregunta és molt simple. Com ho explicarem tot això el curs que ve quan les famílies voldran comprar el material i des de l'escola no hi haurà recursos per a comprar material? Com s'explicarà tot el tema de les beques? Com se gestionarà el tema de les beques? Si gestionarà de la mateixa forma horrorosa que ha sigut aquest curs? Com podem tirar endavant la socialització si no se cobra? Què farem amb el tema de l'acolliment matinal? Quina previsió hi ha amb les famílies que no puguin pagar la quota de l'escola bressol? I a on anem? Si realment estem a la cua d'Europa i a la cua d'Espanya, realment quina és la perspectiva a nivell d'inversió en formació, que això genera el desenvolupament del dia de demà, que és una mica el debat que es va fer a l'Àgora abans d'ahir. Les generacions d'aquí 10 o 20 anys seran d'alguna manera les que estaran al capdavant de la societat i quin model formatiu té la Generalitat respecte a això. Moltes gràcies. Hi ha molts temes. Sí, no sé, després no em digueu que m'hi esplaio molt. Mireu, el Departament d'Ensenyament té unes obligacions i després té adquirides uns compromisos, d'acord? Aquests compromisos, diguem-ne que complementen i també són necessaris, en el moment econòmic actual no s'ha pogut atendre, com abans, d'acord?
algunes subvencions, com he dit abans, doncs no es podran atendre. D'acord? Subvencions d'acolliment matinal, de socialització, aquestes no es poden atendre. El tema de les llars d'infants, d'acord? L'administració està bé per damunt del cost de la plaça escolar, perquè s'ha fet un estudi real del cost de la plaça, no del menjador i l'acolliment matinal, sinó de la plaça, que és el que té compromís d'assumir, i s'ha vist que era superior del que tocava, d'acord? El tema B que és, jo puc compartir amb tu que la gestió pot ser millorable, però no és nou d'aquest any, no és nou d'aquest any, d'acord? No és nou d'aquest any. Ens trobem això, que s'ha de fer un servei, s'ha de demostrar, s'ha de passar a l'entitat competent, que en aquest cas són els consells comarcals, es deriva i passa, evidentment, des que es donen primer menjar fins que es cobre, passa un temps. Però això passa a totes les beques d'avui i de sempre, perquè primer faràs el servei i després ho demostres. En tema de despeses, és a dir, no hi ha cap centre de primària i de secundària que no pugui pagar les seves factures, les necessàries i les complementàries. D'acord? Que els hi hem tocat un percentatge que ronda el 15% de les despeses que tenia, doncs sí, potser no podrà fer alguna activitat o fer-la amb aquell lluïment que potser es feia, però segurament que també es podrà fer. D'acord? I et dono la xifra, volíeu transparència, us dono la xifra. I si algun centre que ho fem, si algun centre té una necessitat puntual específica i ens ho ve explicar els serveis territorials, la tenem. El joc de la bola, que és el centre on vas, per exemple, també m'hagués agradat que haguessis esmentat una mesura anys reivindicada i fa 4 mesos vau tenir, que és un centre de referència amb nens amb problemes auditius. I que això no existia a les Terres de Lleida i ara hi és, i justament al teu centre. Vull dir que dius, no vol dir res això, no vol dir res, però no és veritat. Sí, dona, d'una més... Sí, una dotació més. Ha suposat. Pregunta-li al director. D'acord? És que tu no t'ho ha d'explicar tampoc, però... És així, no sé si t'ho he d'explicar o no, però és així. Després, el tema de les famílies que sí que tenen problemes econòmics, veuen a mi que les AMPEs feu aquesta tasca. Jo vaig a rodar a AMPEs i sí, doncs, però vaja, hi ha les beques menjador, etc., i no es treuen. D'acord? No es treuen. Que la gestió és millorable, jo ho comparteixo, però hi ha aquest problema administratiu, que l'altre mes es fa cada 3 mesos, que el centre ho ha de passar quan toque, que la gestió del Consell Comarcal ha de ser el màxim d'àgil, que passi a economia i finances. Bé, hi ha un termini que podria ser més curt, però i que sí que ho entenc, no? Però són tràmits administratius, però és això, l'endarreriment. L'any passat, crec recordar que es va dir el 28 de febrer es cobraran les beques menjador i el 28 de febrer es van cobrar les beques menjador. Aquí al Segrià, que recorda ara, com a dada. El tema de les beques menjadors el gestiona una administració que en té la competència, no és el Departament d'Ensenyament. No vull dir res amb això, però incidència directa en la gestió no la tenim, perquè és els consells comarcals respectius de tot el territori. No vull dir res amb això, vull dir que tenim relació i patim, i quan truqueu, escolta, nosaltres fem la gestió d'intermediari, però vull dir, és un tema... M'acceptes això o no? El que no m'agrada del discurs de la Generalitat, el que vostè representa, és que realment se poden fer les mateixes coses, es pot donar la mateixa qualitat amb una partida pressupostària que ha baixat 700 milions d'euros en 2 anys. O sigui, no se pot fer el mateix amb 700 milions d'euros menys. És impossible, no se pot fer el mateix amb menys mestres, no se pot fer el mateix amb un 30% menys de
Aquest missatge hem de traslladar a la societat? Que anirem malament? Sí? No, però